Hola, soc professora de neurobiologia i en aquest breu vídeo anem a introduir la pràctica 1 que tracta sobre la dissecció d'un encèfal de mamífer. En realitat, com sabeu de la teoria, el pla d'organització general de tots els vertebrats és el mateix. Aquest pla s'estableix durant el desenvolupament embrionari. Com sabeu, el tub neural comença desenvolupant tres vesícules des de la part anterior fins a la part posterior. Podem trobar el prosencèfal, mesencèfal i rombencèfal. I aquestes tres vesícules són el que formarà l'encèfal de l'individu adult. No confondre, com veurem, encèfal amb cervell. L'encèfal és tot allò que està dins del crani. El cervell és només la part més anterior. Sabeu que aquestes tres vesícules donen lloc, més endavant en el desenvolupament, a cinc, que s'anomenen des de la part anterior fins a la posterior, telencèfal, diencèfal, que venen del prosencèfal, mesencèfal, que ve del mesencèfal, i metencèfal i mielencèfal, que venen del rombencèfal. Aquestes parts del tub neural en l'encèfal adult donaran lloc a diferents estructures que hem estudiat i que anirem observant en l'encèfal de corder que gastem com a model. La part més anterior, el telencèfal, és el que dona lloc al que s'anomena cervell pròpiament dit. El cervell està format per els dos hemisferis telencefàlics i té un còrtex i un subcòrtex. En el cas del diencèfal, en la seva part dorsal, ja sabeu que la part dorsal és aquella que està alineada en el dors, en nosaltres, com anem en dos peus, el cervell està girat, però en la majoria dels vertebrats, quadrúpedes que van a quatre potes, la part dorsal està alineada en el dors. La part dorsal del diencèfal dona lloc al tàlem. La part ventral del diencèfal dona lloc a l'hipotàlem, és aquella que està alineada en la majoria de vertebrats amb el ventre. En el cas del mesencèfal, tindrem en la part dorsal el tectum i en la part ventral el tegment. En el cas del metencèfal, tindrem en la part dorsal el cerebel, que el tenim nosaltres localitzat en aquesta part del nostre encèfal, i en la part ventral el pont. I finalment, el mielencèfal és el bulb raquidi. D'acord? El que farem ara serà anar fent talls en el nostre encèfal de corder en els diferents nivells de les vesícules per a poder revelar totes aquestes estructures. De manera que en un primer tall tallarem només a nivell de telencèfal i descobrirem còrtex i subcòrtex. En un segon tall a nivell de diencèfal i descobrirem tàlem i hipotàlem. En un tercer tall a nivell de mesencèfal i descobrirem el tectum i el tegment. I després observarem el cerebel i el pont. En alguns dels exemplars que tenim podrem també observar el bulb raquidi. Per a la pràctica necessitarem el següent material. Necessitem encèfals de corder. Són encèfals normals que es poden trobar en qualsevol carnisseria. Podrien ser també de porc. Són encèfals que són molt pareguts al nostre propi encèfal, de manera que ens donaran una visió tant de l'encèfal del tetràpod com de l'encèfal humà. Necessitem també una ganiveta, anem amb compte, perquè té dues parts, una que talla i una que no. Sempre s'agafa per la part que no talla, pareix una tonteria, però aneu amb molt de compte que no volem accidents. I ja està, anem a començar. Els encèfals estan fixats amb formaldehid, de manera que sempre, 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 encara que això ja ho sabeu del laboratori, es manipulen amb guants. També molt important dur la bata i dur la cordada, perquè no volem anar-nos-en a casa amb trossos d'encèfal de corder a la roba. En primer lloc, anem a observar l'encèfal per fora. Com sabeu, el cervell d'alguns animals té una escorça que s'anomena girencefàlica. És el cas, com veieu, del cervell del corder. En primer lloc, és molt important tindre clar la direcció dels eixos. Aquesta és la part anterior i aquesta és la part posterior. De manera que el cervell, els hemisferis telencefàlics, estan en la part anterior.
També sabeu que en el cervell hi ha distints lòbuls que podem observar per fora. En la part més anterior tenim el lòbul frontal, que està separat de la resta per una fissura que s'anomena la fissura frontal. A continuació tenim els lòbuls parietals i els occipitals són els més posteriors. Si mirem el cervell lateralment, això són els lòbuls temporals. Com sabeu, les diferents funcions estan distribuïdes entre els diferents lòbuls. Així, de la part posterior a l'anterior, en els lòbuls occipitals, sabeu que tenim localitzada l'escorça visual. En els lòbuls temporals tenim localitzada l'escorça auditiva, la gustativa i l'olfactiva. En els lòbuls parietals tenim localitzades àrees d'associació multimodals, que s'anomenen on convergeixen diferents modalitats, i tenim també localitzat l'homuncle somatosensorial. L'homuncle, que en el cas del corder seria el corderuncle, que està justament per darrere de la fissura central. Finalment, en la banda, en el lòbul frontal, tenim l'homuncle o corderuncle, en aquest cas motor, i també tenim àrees associatives, molt importants, sobretot en el cas nostre, perquè ens permeten coses tan abstractes com la presa de decisions. Si veiem també un poc més posterior, el que tenim ací és una estructura que s'anomena cerebel. D'acord? Ara anem a observar la part ventral de l'encèfal. Des de la part més anterior, el que localitzem són els bulbs olfactoris del corder. Veieu que el corder té uns bulbs olfactoris prou grans. Són prou grans en relació a la resta de l'encèfal. En el cas del cervell humà, els bulbs olfactius apareixen més xicotets perquè la resta de l'escorça ha crescut molt. Si continuem cap a darrere, ací tindríem el quiasma òptic. En aquest encèfal no es veu, però vaig agafar un altre. Com que són animals d'escorxador, no tenim totes les estructures que volem moltes vegades. Si veieu en aquest altre exemplar, sí que s'ha mantingut el quiasma òptic. Just per darrere del quiasma òptic, el que tenim és l'hipotàlem, és a dir, la part ventral del diencèfal. I just posterior a l'hipotàlem, el que veiem és la part ventral del mesencèfal, que és el tegment. A continuació, podem observar el pont i, finalment, el que podem observar molt bé en aquest exemplar és el bulb raquidi. Això seria més o menys el que podríem observar abans de començar la dissecció. Anem a fer, en primer lloc, una dissecció en talls coronals, com ja hem explicat, amb talls a diferents nivells per a poder revelar les estructures primer del telencèfal, després del diencèfal, després del mesencèfal. El primer tall que farem, el farem un poc per davant d'aquesta fissura central que hem comentat que separa els lòbuls frontals dels lòbuls parietals. Si tallem amb molt de compte, torne a dir que la ganiveta s'agafa per la part que no talla, i fem un tall que s'anomena coronal, això és un tall coronal, després veurem el que és un tall sagital, el que veurem és que es separa el lòbul frontal. En aquest cas, ací només tenim còrtex. En el còrtex podeu veure com es distingeix una part interna molt blanqueta, això és la substància blanca, i una part externa, que és la substància grisa. Com sabeu, en la substància grisa estan els cossos de les neurones i en la substància blanca hi ha axons. Si tallem una mica més cap a la part posterior, més o menys en la fissura central, revelem el còrtex i el subcòrtex. Així podem observar el còrtex com abans, però així apareix
la estructura subcortical. En este cas, el que tenim així és el caudat putamen, o estriat, que, com veurem, al llarg dels temes de teoria, s'ocupa de, per exemple, el control del moviment. I les neurones que estan així presents, com veurem també en el tema de malalties neurodegeneratives, degeneren, per exemple, la malaltia de Huntington. També veiem en aquest nivell com la substància blanca creua d'un hemisferi a l'altre. Això és el que s'anomena el cos callós i permet la comunicació dels dos hemisferis cerebrals. Com veieu, si agafem el primer tros, com no hi ha cos callós, els dos hemisferis a nivell del lòbul frontal estan separats perquè no hi ha comunicació a aquest nivell, la comunicació comença ahí. El següent tall que farem, ara este primer tall només tenia estructures telencefàliques, el farem per a revelar el diencèfal, la seva part dorsal, com hem dit, el tàlem, i la seva part ventral, l'hipotàlem. Havíem dit abans que per darrere del quiasma òptic podíem observar l'hipotàlem. Per tant, amb la nostra ganiveta farem un tall just per darrere d'aquest quiasma òptic. El que tenim, el que revela aquest tall, és, continuem tenint telencèfal, per suposat, però veiem que aquesta estructura ja no és el subcòrtex que havíem vist abans, sinó que és el diencèfal. Si observem un poquet més a fons, veiem que ací hi ha un foradet, el seu nom tècnic és el ventricle, el tercer ventricle. Ací hi ha un altre, este és el tercer ventricle dorsal. Al voltant del tercer ventricle ventral es troba l'hipotàlem i a nivell dorsal es troba el tàlem. L'hipotàlem, com sabeu, s'ocupa de la coordinació neuroendocrina. El tàlem, com estudiarem, conté neurones que fan d'estació de relleu d'informació sensorial i motora que ve del cos cap a l'escorça. I així trobem també una altra estructura nova, ho veieu, que és la comissura hipocàmpica. Així començarà l'hipocamp, que com estudiarem en el tema de memòria, és imprescindible per a la memòria. Ja hem fet una dissecció a nivell telencefàlic, una a nivell diencefàlic. A continuació, el que anem a fer és revelar el mesencèfal i altres estructures. Per això anem a fer primer un tall una mica diferent. Anem a tallar aquests tractes de substància blanca que tenim just unint el que és l'escorça amb el que és el diencèfal i anem a separar l'escorça de la resta. Abans hem dit que això era la comissura hipocàmpica i, com podeu observar, això és l'hipocamp, és l'arquicòrtex, és una estructura cortical d'un origen més antic que el neocòrtex i, com hem dit, és imprescindible per a la memòria. El nom hipocamp ve del nom del cavaller de mar i, com veieu, està clarament és una estructura en forma de cavaller de mar. Els neurobiòlegs tenen molta imaginació. El que queda conté, com hem dit, el diencèfal. Podeu veure ací el tercer ventricle dorsal i això és la glàndula pineal. A continuació, posterior a aquest diencèfal, el que trobem és el mesencèfal, que com hem dit té una part dorsal, que seria el tectum, que també s'anomena tubercle quadrigemin, perquè té, com veieu, quatre protuberàncies, d'acord? En la part ventral el que tenim és el tegment.
El que anem a fer ara és separar el mesencèfal i fer un tall per a revelar les estructures que podem observar. Anem a fer un tall just per enmig del mesencèfal i el que podem observar és l'estructura del tectum i l'estructura del tegment. A més, podem observar el quart ventricle. En el tectum tenim els col·licles visuals i els col·licles auditius, superiors i inferiors. I finalment, el que ens ha quedat és el cerebel. Podem fer un tall en sagital del cerebel i el que veurem és una estructura molt similar a la que veiem en el còrtex del cervell. Una estructura amb una substància blanca interna i una substància grisa externa. Finalment, anem a agafar un altre exemplar. Com veiem abans, per darrere el que trobem és el bulb raquidi. El bulb raquidi s'anomena així perquè per ahí entren moltes de les arrels dels nervis cranials. Ara ja hem acabat la dissecció coronal i el que anem a fer és una dissecció sagital per a revelar el sistema ventricular. He estat parlant del tercer ventricle, del quart ventricle. En realitat no són ventricles separats. Ara ho veurem. Tallem en un tall sagital. Veieu que el tall sagital talla en la part medial de l'encèfal i en aquesta dissecció el que podem veure és les estructures des d'una altra òptica i, a més, com dia, el sistema ventricular. Aquesta seria la part anterior, en la qual es localitza el lòbul frontal, que correspon a aquesta part de la dissecció. En aquesta part trobaríem tant l'escorça com el subcòrtex, correspon a aquesta part de la dissecció, i el cos callós, que hem dit que uneix els dos hemisferis. Veiem així com s'extén des d'aquesta part més anterior fins a la part posterior. El següent tall l'hem fet a partir d'aquest nivell, és aquest d'ací, i veiem que tenim el tàlem i l'hipotàlem. Això seria la glàndula pineal o epífisi. I el següent tall l'hem fet en aquest nivell. Correspon a aquest tall coronal. Veiem també que des de la mèdula espinal tenim un canal ependimari per on va el líquid cefalorraquidi. Aquest canal és continu. Entra a l'encèfal. Això és el que s'anomena quart ventricle, que és continu amb l'aqueducte, que hem vist així. Això és l'aqueducte. Eixe aqueducte dona lloc a que els canals ventriculars se bifurquen en un tercer ventricle dorsal i ventral, que estan a nivell de tàlem i hipotàlem, i aixos canals es tornen a bifurcar en una altra direcció cap a els dos hemisferis. Són els dos ventricles laterals que podíem observar en el primer tall de la dissecció. Pareix un poc complicat, n'hi ha que tindre un poc de visió espacial per a poder veure el sistema ventricular, però amb un repasset estic segura de que ho tindreu clar. I amb tot això, això són unes pinzellades del que aneu a veure en la pràctica real. Amb tot això, ja esteu preparats per a començar a disseccionar el vostre encèfal.